Hola, sóc la Olivia Sacristan i aquesta és la presentació del segon pràcticum del grau de Psicologia que he realitzat a l'Institut Pere Mata. El Pere Mata és un hospital psiquiàtric que s'encuentra a Reus, Tarragona, i les pràctiques les he realitzat a la URH, que és la unitat de rehabilitació hospitalària. Com el seu nom indica, aquesta unitat és on van les persones després d'haver estat en aguts i no haver aconseguit la estabilització i per tant es fa necessària una hospitalització més llarga. El perfil que jo he vist en aquesta unitat és el d'una persona amb un trastorn greu, sobretot psicòtics, trastorns bipolars, algun trastorn límit també, i han sigut ingressats quasi sempre de manera involuntària, sense que els volguessin, ja sigui per ordre judicial o perquè la família ha demanat el seu ingrés i el jutge ha dit que estava d'acord. El perfil habitual és un pacient d'alta dependència, quasi tots o molts d'ells són esquizofrènics amb comorbiditats associades freqüentment al consum de tòxics, sense consciència de la malaltia, que no complimenten de forma adequada el tractament, ja sigui farmacològic, de seguiment als CSM, no participen normalment en programes de rehabilitació de manera voluntària en centres de dies i amb un patró d'utilització de recursos basats en la urgència i la discontinuïtat. Tenen sintomatologia positiva, sempre pràcticament, trastorns de conducta i nivell d'autocura i autonomia molt baixa. La família es troba normalment o esgotada o inexistent perquè ja han decidit passar del pacient y bueno, para el ingreso de estas personas al servei se tienen en cuenta 4 variables: el diagnòstic psiquiàtric, la gravetat clínica, la discapacitat o la manca d'adaptació social i familiar i la utilització prèvia de recursos sense èxit. El pràcticum l'he realitzat de manera intensiva en un horari que era de 8 del matí a les 3:30 de la tarda i és a dir, acompanyava a la meva tutora durant tota la seva jornada. Ha sigut quasi un mes perquè havia dies que no podia anar i llavors per complir el termini de 90 hores que al final he acabat fent més, és aquest el temps que he estat. Allà el que es fa diàriament és, a l'arribar al centre, que se realitza la matinal, on tot l'equip del centre se reuneix i es comenten les incidències ocorregudes durant la jornada anterior, durant la tarda i la nit, que l'equip de psicòlegs, psiquiatres i assistents socials no hi són. I on es donen tant les pautes i revisions individualitzades de medicació, si han de sortir, permisos, etc., com es tracten temes generals de funcionament del centre, que pot anar des de protocols a seguir fins al detall de si, per exemple, s'ha de permetre la utilització de fulles d'afaitar en pacients sense risc que es facin mal a ells o a altres. L'habilitació d'aules d'estudi, si a una persona li donen permís per tenir una guitarra, etc., coses d'aquest tipus del dia a dia. Després d'aquesta reunió comencen les visites dia a dia amb els pacients i són visites que poden ser individualitzades o familiars i que se realitza només el psicòleg o aquest juntament amb el psiquiatre i en alguns casos altres referents, com pugui ser un assistent social o les persones que fan les teràpies individuals, etc. La primera entrevista que es fa amb els pacients tenen com a objectiu aconseguir informació que permeti dissenyar, avaluar el tractament al pacient, y se comienza una entrevista semiestructurada en la cual se obtienen el histograma, la historia familiar, els antecedents mèdics, etc. En les entrevistes amb aquests pacients allà al centre, jo recordo que el primer dia anava tota emocionada amb la llibreta i la meva tutora em va dir no, ni se t'ocorreixi, perquè clar, gent que té moltes psicosis i si et veuen escrivint es poden pensar que estàs tramant alguna cosa contra ells i llavors s'escriu el bàsic, l'histograma, la història familiar i 4 antecedents mèdics, tot a la vista d'ells i que puguin veure el que s'està dient, escrivint. Després es fa la entrevista familiar, si és possible, i en ella tenen una base bastant sistèmica i entenent que els problemes no rauen en els individus com els aïllats, sinó que és les relacions que estableixen entre altres gens i la pertinença a un grup
la que aquestes interaccions poden provocar els problemes. Per aquest motiu, es considera molt important en el centre conèixer l'entorn del pacient i les interaccions que tenen amb altres membres de la seva família i la influència que aquests tenen en el desenvolupament del problema. Les altres sessions que es fan diàriament són les de teràpia individual, que és bàsicament cognitiu-conductual, i es revisa la situació vital de la persona. Una de les coses que se treballa molt és l'establiment de la relació terapèutica. Hablo de, no sé si recordeu, lo d'autenticitat, empatia i acceptació positiva incondicional. La posició de la terapeuta, almenys la que era la meva tutora, era participativa i amb una subjectivitat present. Després estan les sessions grupals. En aquestes sessions se realitzen amb un grup de pacients normalment agrupats pel trastorn que pateixen, ja sigui per alguna habilitat que s'ha de desenvolupar, i les activitats que acceden els pacients quan ja han arribat a una certa estabilitat. L'assistència és obligatòria i aquest és un tema que em va xocar, ja que durant la carrera se'ns ha remarcat sempre la necessitat que els pacients vinguin per motu propi a la teràpia i en canvi al Pere Mata la majoria de les activitats i les teràpies venen imposades per agents externs. Els grups que estaven en marxa durant la meva estada a l'Institut Pere Mata, encara que no vaig poder assistir a totes per manca de temps, va ser la psicoeducació, que és la psicoteràpia per als trastornos psicoafectivos, i en ella se treballa identificació de símptomes, se'ls posa nom, s'ensenya a prevenir recaigudes, aprendre a detectar les senyals d'alarma i es ven tipus de tractaments, els factors de risc d'estrès, tòxics, etc., així com els factors de protecció. També està la metacognició, que és un treball amb pacients psicòtics d'entrenament cognitiu i són 8 mòduls i es treballa diferents temes sobre els errors cognitius i els biaixos cognitius més comuns que poden portar a tenir falses creences que després poden esdevenir deliris. També existeix un grup de metacognició per trastorns afectius, però en aquest jo no hi vaig estar. I després altres sessions o altres grups que hi ha és d'habilitats socials, de maneig emocional, hàbits de salut, que és sobretot per a pacients enfocats en problemes de consum de tòxics, i l'autoestima, que tampoc el vaig veure. Després, les altres reunions que es fan són les reunions internes, que són reunions de coordinació, i està la matinal, que ja he parlat abans d'ella, després la reunió de l'equip setmanal, també es reuneix tot l'equip i se parlen dels projectes terapèutics dels pacients ingressats o si toca revisar algú, i també problemes i incidències de la unitat. És una reunió de coordinació aquesta. I després una altra reunió també setmanal és la reunió de valoració de propostes d'ingrés i de priorització de la demanda. Aquí també torna a estar tot l'equip i es valoren les propostes d'ingressos que hi ha a la unitat i així com si s'ha de revisar alguna sortida, etc. El cas que vaig triar per a la tercera entrega del pràcticum va ser el d'una dona de 58 anys que es troba a la unitat en règim d'ingrés involuntari després de passar un mes a la unitat d'aguts del mateix hospital i amb un diagnòstic d'esquizofrènia paranoide. Aquest era el seu primer ingrés psiquiàtric motivat per l'agressió que va realitzar a una veïna i parlo una miqueta d'ella. És una pacient que es va casar als 20 anys amb el pare dels seus 2 fills, divorciant-se 5 anys després. Actualment viu sola al seu poble natal, és un poble petit, on tothom es coneix. Penseu també una mica en l'estigmatització d'una persona esquizofrènica no diagnosticada que fa anys que està per allà, liant-la entre cometes perquè té molts brots a los que no ha rebut cap cuidado. Va realitzant petites feines de cura d'ancians i de neteja de manera intermitent i breu. Per aquest motiu la situació econòmica és molt dolenta, ja que no manté cap feina durant molt de temps ni rep cap pensió perquè tampoc ha volgut mai anar a demanar cap ajuda. Té 2 fills amb els que manté poca relació, els quals viuen en ciutats distants i que l'ajuden econòmicament, i un germà que viu al mateix poble d'ella i amb el que va tenint èpoques en les que es parla i èpoques en les que estan barallats. La pacient refereix que sempre ha sigut una persona diferent, tímida, amb dificultats de relació social, sense veritables amics. Diu, per exemple, que tothom l'acaba traint,
Explica escoltar veus després de tenir una conversa, després d'un parell de trobades amb ella, que li parlen i li expliquen el que va passant al seu voltant, com la gent la critica i l'enveja, que entren a casa seva veïns o gent d'organitzacions quan ella ha sortit i li trenquen coses i l'intenten enverinar. És la raó per la qual ella ha de carregar tot el menjar que té, així com els productes d'higiene, les poques vegades que surt. Va com un carrito i va tota carregada i clar, tampoc vol sortir perquè diu que si ha de fer tota aquesta parafernàlia pues que no li val la pena. L'agressió que va mostrar a l'ingrés es va produir quan una veïna li va demanar que es calmés, ja que ella va sortir de casa i va començar a escridassar a uns adolescents que estaven apostats a la porta. La pacient li va acusar a ella de ser la instigadora de l'assetjament que estava rebent i va començar a colpejar-la fins que altres veïnes van aconseguir reduir-la. Va ser detinguda perquè van trucar al 112 i portada posteriorment a un hospital i després d'una avaluació psiquiàtrica se li va diagnosticar esquizofrènia de tipus paranoide continu. Los síntomas que presentava eren sintomatologia positiva persistent, idees delirantes de persecució, el complot per assassinar-la per part de l'Estat degut a tota la informació que ella té sobre ells i per ser una persona elegida d'ella per canviar el curs de la història, o sigui, té deliris de grandesa. També presenta al·lucinacions auditives, veus que li expliquen els pensaments i intencions dels altres i que parlen entre elles, normalment amb la temàtica delirant, o bé li avisen dels perills, o són policies que ella escolta parlar sobre ella, així, tipus com si fos una ràdio. Disfunció social i laboral total, derivat del procés de la malaltia mental, està aïllada a casa, té desajustaments en les activitats de la vida diària i d'autocura, les tasques domèstiques, d'alimentació, ús de mitjans de transport, tot això es troba molt incapaç de fer pràcticament res. Com a sintomatologia negativa presenta aplanament afectiu i abúlia, i els signes d'alteració persistents de fa aproximadament 15 anys, coincidint amb la primera crisi psicòtica, que va ser per lo que hem pogut saber quan els fills van marxar de casa i es va quedar sola. Expliquen els fills en una reunió que van poder tenir amb ells que sempre ha presentat una personalitat paranoica, però que arrel de quedar-se sola es va tornar clarament psicòtica. La família refereix que existen períodes de síndromes prodròmics i residuals, en aquests únicament negatius, durant els períodes residuals. La pacient també presenta diversos rituals de neteja personal i de la casa que li ocupen una part important del seu temps. També té rituals de depuració, d'energies, etc. Es descarta durant l'avaluació que tingui trastorn esquizoafectiu de l'estat d'ànimo i també es fa tota l'anàlisi diferencial i es veu que el trastorn no es deu ni a efectes fisiològics de substàncies o malalties, encara que ella ens va explicar que als 30 anys o així va consumir tòxics, cànnabis i cocaïna. També presenta antecedents de trastorns de la conducta alimentària, bulímia des de fa uns anys i actualment desajustaments tant en quantitat com en qualitat. Combina èpoques d'afartaments amb èpoques de dejú i sé que ens va explicar que per exemple se passava 15 dies menjant mijo perquè era bo per netejar el cos d'energies negatives, etc. En referència a la relació familiar, ella la viu com a negativa, explica que la critiquen, que no la valoren, que en algun moment culpabilitza la família de l'assetjament que pateix per part de l'Estat i ha arribat a verbalitzar que el germà va abusar d'ella quan era petita i que en general tots els homes ho volen fer. Li agrada la lectura i activitats relacionades amb l'oci individual, escriure i pintar a l'oli, pintar quadres, i mostra moltes dificultats en la relació amb altres persones i sobretot per mantenir-les. L'avaluació que se li va fer a aquesta pacient va ser, a banda de l'examen físic que li va fer el metge de la unitat, un internista, va ser una primera recollida d'informació per recopilar motiu d'ingrés, la història escolar i social, relacions familiars, l'inici del problema, el curs, l'estat actual, la història dels tractaments rebuts, que en aquest cas no havia rebut cap per el tema de l'esquizofrènia, i el funcionament social i els problemes que pugui presentar. Es va realitzar, a banda de les entrevistes personals, una entrevista amb els fills en solitari, com ja he dit abans, i una amb ella i els fills per tal d'estudiar la interacció familiar que mantenen. Se li va aplicar l'inventari clínic de Milon
i es van obtenir resultats en els que va puntuar molt alt en narcisisme i en esquizotípica i deliris. Al moment d'acabar jo les pràctiques, confirmaven el diagnòstic d'esquizofrènia paranoide que l'havien fet en l'ingrés en aguts i la pacient semblava haver ingressat per un quadre amb una fuita psicòtica, com comportaments desorganitzats i desorientació, i se li va realitzar un anàlisi funcional del comportament més disruptius. Els mètodes d'avaluació van focalitzar en identificar les relacions funcionals rellevants, els problemes principals del comportament, els símptomes psicòtics, d'ansietat social, comportaments evitatius i aïllament social i depressió, etc. Els objectius terapèutics amb aquesta pacient són desenvolupar consciència de la malaltia, i aquest és un objectiu bàsic en la URH, en el que es treballa pràcticament en tots els pacients, aprendre conceptes relacionats amb l'esquizofrènia, causes, pronòstics, curs, tipus de deliris i al·lucinacions, entendre l'experiència psicòtica, etc. L'adherència al tractament farmacològic, que sigui capaç d'un maneig autònom de la medicació i per previndre recaigudes, la recuperació de les activitats de la vida diària, incrementant gradualment l'activitat diària de totes les tasques relacionades amb aquestes, les domèstiques, d'autocura, gestions burocràtiques, demanar cites, etc. Prioritzar activitats saludables i que generin aprenentatge funcionals en detriment d'aquelles que fomenten el sedentarisme i l'aïllament. I fomentar les relacions amb iguals a la URH i les sortides d'oci, i millorar l'àrea social, d'acceptació de companys i professionals, vinculació en activitats de rehabilitació grupals, etc. I després a nivell familiar, millorar la comunicació, l'expressió emocional, les idees delirants que interfereixen en l'estabilitat psicopatològica i funcional de la pacient, i fomentar l'empatia i la col·laboració davant de processos de recuperació, millorar la relació i el clima familiar, activitats d'oci, identificació d'interessos familiars, habilitats d'afrontament davant de situacions d'estrès, mediació de conflicte, etc. El tractament que se li aplicarà a ella, encara que jo ja no el vaig poder veure, en primer lloc se treballaria amb ella i amb la família el maneig dels símptomes positius, la psicoeducació sobre la malaltia mental i l'atenció en la solució, en la capacitat que té ella i en les potencialitats com a eix de treball en el centre. Tanmateix es treballarà l'adherència al tractament i la vinculació als grups i persones de l'URH, l'entrenament d'habilitats socials mitjançant roleplay i l'exposició gradual amb acompanyants en contexts normalitzats de situacions socials i d'oci. És a dir, hi ha un grup en el que se l'emporten i comencen a anar al cine, van a prendre un cafè i són ells els que s'han de pagar la consumició. Clar, són coses que fins que no estàs aquí no te n'adones de la gravetat que tenen aquestes persones, la disfuncionalitat que han arribat a tenir, i que és que arriba un moment en què són incapaços d'aixecar-se i dirigir-se a un estrany, a un cambrer i dir-li que et dec i pagar-les. És a dir, són coses que per nosaltres resulten òbvies, però que per aquesta gent és tot un hàndicap aconseguir-les. Per acabar, parlaré de la meva experiència durant el pràcticum. Aquest s'ha desenvolupat en una unitat amb pacients molt greus, on l'habilitat bàsica sobre la que se fonamenten totes les demás és l'establiment d'una bona aliança terapèutica. Aquesta és vital, ja que hem de recordar que ens trobem davant de gent amb deliris, moltes vegades paranoics de persecució, que pensen que hi ha complots contra ells i que per tant l'establiment d'un ambient de confiança resulta clau. He de dir que ha resultat més senzill del que em pensava a priori. En general, els pacients es trobaven col·laboratius, amb ganes de parlar i sobretot de ser escoltats. Suposo que aquest és un món on la solitud i la necessitat de trobar un oient per allò que t'esborda ha de ser fortíssima, i llavors trobar aquí una persona que va coneixent, que t'està escoltant, que no et jutja i que sembla entendre el que estàs passant, és un canvi molt fort per ells, perquè no estan acostumats a estar aïllats i jutjats i maltractats. Respecte al dia a dia al Peremata, he tingut molta sort amb la tutora. És una dona jove, professional, però càlida, m'ha acollit molt bé i que comentava els casos amb mi i em demanava la meva opinió. M'he sentit valorada, integrada i sobretot molt còmoda.
En les entrevistes bàsicament estava d'oient, la conversa era mantinguda entre el pacient i la psicòloga, encara que les entrevistes familiars i les teràpies grupals anaven més en equip. Allà sí que he de dir que al ser un hospital psiquiàtric existeix una jerarquia tàcita en la que els psiquiatres marquen en general el seguiment de les teràpies. I és cert que la majoria són bastant col·laboradors, però també la realitat és que els psicòlegs són una mica com d'assistents dels psiquiatres. He desenvolupat sola alguna intervenció, com per exemple metacognició amb una pacient amb esquizofrènia, i ha sigut molt interessant i bonic. Doncs era una pacient amb molta sintomatologia negativa, però que a l'estar només ella i jo va començar a parlar i explicar tot més, a més de que estava motivadíssima per les sessions. Tenia bastant llibertat en el sentit en el que si per exemple un altre psicòleg realitzava alguna sessió interessant podia sense problemes afegir-me. Quan te trobes per primera vegada amb pacients, te n'adones de lo poc que saps, de totes les mancances que tens i de les necessitats a solventar en el dia a dia que van sorgint. I bueno, recordo que a la guia ens deien les assignatures que més ens han agradat o que més útils són. A mi personalment, les que per a realitzar aquest pràcticum més m'he recolzat han sigut en sistèmiques, en teràpia de conducta, en tècniques d'avaluació i tractament psicològic, però pel fet d'estar al Pere Mata també farmacologia, ja que tots els tractaments allà tenen un fort component farmacològic i crec que són imprescindibles, encara que la que més, malgrat que durant el temps que la vaig cursar em trobava molt escèptica, és l'assignatura de psicoanàlisi. Et vulguis fer psicoanalista o no, crec que qualsevol psicòleg ha de tenir una base important de coneixement psicoanalític, perquè és la base de que impulsa tots els nostres processos mentals i bueno. Per acabar, només dir que el meu pas per la UOC, pels estudis de psicologia han sigut francament positius, que m'han quedat ja oblidats tots els nervis, angoixes, els mosquejos familiars pel meu enclaustrament, i que a canvi me queda un coneixement i un canvi important en veure la vida i a les persones. I bueno, sobretot un par d'amigues, que no és poc, que seran per tota la vida. I bueno, aquesta és la meva presentació. Gràcies per la vostra atenció i fins aviat.